Yeah, hot bun. En la situación estamos, todos somos malos. La crisis ha afectado, nuestras vidas han cambiado. Cuántas veces he robado y me han pillado. Cuántas veces he robado y no he parado. Desde que la primera vez que me ha gustado, el miedo he derrotado, ajustado todas las tiendas de sal. He estrenado cuando no tenía dinero, la delincuencia me ha ayudado y abandonarlo me ha costado porque estaba muy enganchado. Y por eso nuestro barrio está muy manchado. ¿Qué haremos para que todos estemos bien? Solo necesitamos amor, educación y música con pasión. Esto es la nueva generación, hablándole a todo el mundo con lo que yo siento. Y lo siento, cuando hablo de esto yo reviento. Y los dentro, y yo lo siento. La música es lo que llevo por dentro. No os miento, es mi talento. Os lo juro que lo llevo por dentro. Al centro, es donde yo entro. Yeah, free life. Free life music. En la situación que estamos, todos somos malos. La crisis ha afectado, nuestras vidas han cambiado. Cuántas veces he robado y me han pillado. Cuántas veces he robado y no he parado. Lo siento, la delincuencia me afectó tanto que no sabía ni qué hacer. Crec que la delinqüència juvenil és un problema a tot arreu i crec que als mitjans de comunicació surt massa sovint que a Salt hi ha problemes, no sé què, quan a Salt també es fa molta feina i quan a Salt hi ha molts joves amb un potencial increïble. I a més tampoc crec que la delinqüència sigui més una cosa de joves. Estadísticament no és veritat que hi hagi més joves. El que passa és que quan un jove comet un delicte, en la notícia sempre posa que un jove ha comès un delicte, no? I dius, home, calia posar que és jove? Quan ho fa un adult no poses que ets un adult que fa, no? Per tant, no crec que hi hagi més delinqüència juvenil que d'adults i tampoc, bueno, crec que la delinqüència en si és un problema, però no només perquè sigui juvenil. A veure, el tema de que una persona també atraqui perquè necessita pasta per menjar és un tema de que no té recursos. Llavors, bueno, si tens recursos ja no vas a fer això. Jo conec col·legues meus que també delinqueixen, saps? Perquè és per el fet que no hi ha menjar, hi ha aquesta crisi que ens afecta i ja ells veuen que està bé perquè així ens poden tirar endavant. Va robar per les botigues, amenacen a la gent amb els ganivets, em dones els seus diners o et mato, tot això. Jo crec que la culpa de que hi hagi més delinqüència en el món i en Espanya és que hi ha molta crisi. Jo crec que si la gent no té diners per comprar menjar està bé que robi, perquè no té res que fer, no hi ha altra alternativa. Sí, tinc amics que roben, sí. Yo creo que roban para necesitar. Y lo que hacíamos era ir a robar, ir a petar coches para conseguir dinero, para comer. Entonces robábamos en todos lados y teníamos muchas bullas. El meu pare estava preso per robos i baralles. El meu treball consisteix, nosaltres rebem les diligències que s'han obert a joves que han comès algun delicte o que presumptament han comès algun delicte i a partir d'aquí fem els tràmits necessaris per arribar a judici, fer el judici, jutjar el menor i després controlar l'execució de la sentència o de la condena que se li ha imposat al menor. També, quan la Fiscalia considera que hi ha un jove que se li ha d'aplicar una mesura cautelar, abans d'arribar a judici també ho demana el jutjat de menors. El jutjat de menors és el que controla que respectin tots els drets fonamentals del menor en el procés de la instrucció, de la investigació del delicte. Fent aquest tipus de treball em sento bé, encara que a vegades el sistema té moltes deficiències, però intentem fer-ho el millor possible perquè la gent jove tiri endavant. No veig molta diferència tampoc amb els joves d'altres èpoques,
Els veig joves, adolescents, joves, amb totes les característiques d'un adolescent. Els joves, aviam, delinqueixen poder perquè han tingut una manca d'educació pel que fa respecte als seus tutors, als seus pares, perquè l'entorn pot ser que creguin que és més favorable, però jo bàsicament diria que quan algú sigui jove, sigui gran, fa algun fet, crec que les repercussions que això comporta són molt baixes i dona una sensació d'impunitat, de que faig alguna cosa i no passa res. Tenim que queixar de la policia. Pues estava a casa meva allà, sentat en el sofà, canviant de canal, van tocar el timbre, vaig obrir i eren els Mossos d'Esquadra. I em van preguntar per mi. He dit que sí, que era jo. Després vaig cridar a la meva mare, no? Quan vaig cridar a la meva mare van dir que els tenia que acompanyar a la comissaria. I després jo he dit que no, jo no els acompanyaria a la comissaria. Han dit que tinc que passar la nit allà i jo no volia. Després m'han agafat, volia ficar les bambes i em van dir que no. Tinc que portar les sabates a la mà. Quan he arribat allà he vist els altres col·legues allà. Els estaven fent treure les coses. Després a mi també m'han fet treure amb els cordons, les jaquetes que portaven cremalleres i tal. I després ens van separar de celda, no ens volien deixar a tots a la mateixa celda. Em van ficar amb un tio de 20 i pico anys, no sé, no em van donar res de menjar, no podia dormir, perquè jo en aquell senyor no ho coneixia de res. Ara si jo dormo allà i em fa alguna cosa, què? Això que fan és injust. T'acusen d'alguna cosa que no saben si ja és segur que ho has fet tu i et venen a buscar a casa teva. Com si fos seva la casa, venen, piquen, entres cap a dintre i entren a buscar-te. Això és injust, eh? No sé, per mi serà perquè estan buscant algú i no saben qui és. I quan busquen algú, quan busquen algú d'aquí salt perquè hi ha algun negre que hagi fet alguna cosa, primer van els grans, els Real Gino, saps? Van cap a aquells, si no poden contra aquells, venen cap a nosaltres, els petits. I ens carden tot el merder allà. Van dir que era perquè havien picat a una senyora, li havien tret el monedero, el bolso, els diners, el mòbil, i nosaltres jo aquell dia no hi era. Pues yo dentro de Calabozo me sentía muy mal porque me metieron sin pruebas, sin tener nada. Y yo me sentía mal porque pensaba que la he liado y no la he liado y no he hecho nada. Tenía miedo de que pasara algo más grave o algo, que me encerraran a la cárcel o que me metieran una multa de no sé cuánto. Pues nos acusaron, nos pegaron para que digáramos los nombres de los que han robado. Y nosotros no estamos locos de decir los nombres de los que han robado. Hemos dicho que nosotros ni de coña vamos a decir los nombres. Nosotros nos hemos aguantado y nos hemos callado. Hemos recibido la paliza, pero luego ya está, ahora mira, estamos aquí. Yo creo que nos han cogido porque se habrán confundido, creo yo. Yo creo que a veces se confunden, vienen en la plaza, nos preguntan, siempre que pasa algo nos vienen a buscar a nosotros. Siempre que pasa algo grave, primero nos vienen a buscar en la plaza, nos preguntan y si no somos nosotros, siguen igual, siempre al igual, siempre vuelven cuando pasa un problema. Y yo creo que siempre se equivocan con la gente que no es y detienen a la gente que no es. Y eso nos mola. Ahora ya no robo porque ya me han pillado muchas veces y ja tengo cosas que hacer más importantes de que estar allí robando. Les penes que aplica, o que nosaltres no li diguem penes, que els diguem mesures, perquè es tracta de menors no com els adults, la més petita és la d'amonestació, que és en aquell supòsit en què es considera suficient fer reflexionar per part del jutge al jove, de fer-li entendre que ha infringit un dret que està protegit, com podria ser el dret de la propietat. Després, una segona mesura són les prestacions en benefici de la comunitat, que és fer treballs en benefici de la comunitat. Després hi ha les tasques socioeducatives, que és fer programes educatius. Un, per exemple, que és molt utilitzat és el de control d'impulsos, perquè els joves que arriben aquí normalment pel sol fet de ser adolescents tenen molta dificultat en controlar els impulsos. Una altra mesura és la llibertat vigilada, que és designant al jove un tècnic de la Generalitat, que ja és un cos específic, que va seguint, fa un programa amb el jove i li va dient hem de tirar cap aquí, hem de tirar cap allà,
parla amb ell, li fa veure una mica, li fa entendre el que és el delicte, les conseqüències, i es solen trobar setmanalment o quinzenalment. Un altre són els internaments de cap de setmana, que pot internar amb un jove un cap de setmana perquè coneixi el que és un medi tancat, perquè comenci a veure la contenció que suposa. Un altre és que el jove passi amb una família, uns determinats caps de setmana, o bé que es quedi un cap de setmana tancat sense sortir a casa. I després hi ha la mesura que és la més greu, és la d'internament, que pot ser en un centre amb un règim obert, que fa totes les activitats a fora i només dorm al centre o hi dina, el règim semiobert, que fa algunes activitats a fora, però la gran majoria són en el centre, y el internamiento totalmente tancat, que el jove no pot sortir del centre. Bueno, el mundo de la delincuencia, de las drogas, realmente empecé muy joven. A la que llegué aquí a España con 15 años, me junté, que siempre ponemos la excusa de habernos juntado con alguien, que realmente depende de uno mismo, pero bueno, me junté con gente que no debía y eso pues me arrastró a ir coqueteando con las drogas y a raíz de ahí pues al mundo de la delincuencia. El hecho de estar en prisión, cambiar no es que me haya hecho cambiar, me ha ayudado mucho a darme cuenta de muchas cosas que todavía me faltaban por cambiar. Me siento mucho mejor por haber dejado la delincuencia atrás, pero más que nada diría que estoy más que de haber cambiado en mi vida en general. Yo creo que tanto el amor, la música y la educación son bases fundamentales son unos pilares que si los regimos y los seguimos, realmente se puede tener una vida cómoda, sosegada, tranquila, muy diferente a la que yo, por ejemplo, puedo haber llevado. Esta canción os voy a hablar de la educación en esta fucking situación. Los jóvenes sufren mucho, igual que yo por mi futura lucha. Hay que seguir de frente, colaborar con tu gente, buscar un curso que te haga más inteligente, de tu educación estar pendiente, no dejarte llevar por mala gente. Hey, yo, big friend, dile lo que hay, pues lo puedes decir. Dile lo que hay, pues lo puedes decir. Pues lo puedes decir. Yeah. Hoy en día la educación está prohibida. Muy poco de lo que pasa en nuestro pueblo verdaderamente importa. Yo, big friend, me pregunto cómo enfrentamos las dificultades de la vida. No hay suficientes cursos para todos los jóvenes que andan en la ruina, fumando porros en las esquinas, en los barrios. Hay una pregunta más: ¿cómo los jóvenes adelante van a tirar? Adelante van a tirar. Doncs penso que un dels motius pels que hi ha delinqüència, un dels motius és la falta de formació. També la situació econòmica en la que vivim, vull dir, les famílies s'ho estan passant molt malament perquè no hi ha feina, la gent que té estudis també triga en trobar feina, els pares no saben si han de tornar a països d'origen, què han de fer, perquè les prestacions d'atur també s'acaben, i aleshores crec que els joves estan com molt desencantats. La situació en aquesta que estic és perquè hi ha la puta crisi aquesta que no ens deixa viure en pau. No hi ha prou cursos per viure i no sé,
necessitem diners i per això la gent està com ha estat. Si pogués recular 5 anys enrere, ho faria perquè no he estudiat res, no feia res més que anar al col·legi de molestar els professors, insultar, a picar-los, i crec que ara estic arrepentit. Valdria la pena estudiar. Jo crec que per trobar feina tenim que seguir estudiant, a veure si ens podem treure alguna carrera o algun curs, saps, per poder tirar endavant. Haver pogut entrar en l'App Learning de Cel m'ha fet veure que em servirà d'algú, saps? Podré seguir estudiant, a veure. Sí, de que haya más cursos, así la gente dejará de robar y hacer otra cosa. Aviam, probablement no és una cosa que el fet de que hi hagin més recursos educatius no és una cosa que automàticament respongui a menys delinqüència. Però probablement ajudaria que hi hagués menys delinqüència, perquè la falta d'ocupació d'un jove pot portar fàcilment a estar molt al carrer i això pot portar a ajuntar-se amb grups dissocials i adquirir l'hàbit també de delinquir. Que hi hagin recursos per joves, no només el punt d'informació juvenil, sinó un espai jove on els joves es puguin reunir durant el seu temps lliure i puguin decidir quines activitats volen fer, on hi hagi, jo què sé, on puguin organitzar activitats per ells mateixos, on hi hagi tot de recursos. Bueno, a Salt no hi ha centres cívics, però si hi hagués centres cívics doncs estaria molt bé, no? El fet que hi hagi recursos i que tu puguis accedir sí que ajuda a que dediquis el teu temps a altres coses i no a delinquir, però no m'atreviria a dir que no només això, sinó hi ha altres coses que ajuden a que no es delinqueixi. Bueno, los estudios yo realmente los dejé para poder ayudar en casa. Acabamos de llegar de Francia, mi padre se metió en una vivienda, éramos 8 hermanos y bueno, pues yo los estudios la verdad que siempre me han dicho que era muy inteligente, pero no era lo mío. O yo me pensaba que no era lo mío, que fue un error. Pero bueno, ahora lo que miro a hacer es inculcar a mis hijos que estudien. Que me hagan caso no ya es otra cosa. Cuando yo estaba en el cole nada más no hacía más que escribir músicas, no estudiaba casi nada, pasaba de los profes, hacía lo que yo quería. Buah. Si yo podría ir 5 años más para atrás, yo creo que cambiaría la delincuencia y los estudios mejorar. Los estudios mejorar mucho más, mucho más. Yo creo que ahora ya para los niños ya no hay ni futuro ya aquí en España. Yo creo que ahora todos estamos jodidos ya. Si nosotros no tenemos futuros, imagínate ellos. Ellos ya es mejor que estudien, ¿sabes? Porque ahora lo único que hay en aquí en España, yo lo único que veo es estudiar. Estudiar y estudiar. Porque haciendo delincuencias no ganas nada. No te sacas trabajos, no te sacas títulos ni cursos, nada. Pues he tenido mala suerte de ir a África 4 años porque no podía estudiar todo lo que necesitaba estudiar desde pequeño. Y por eso cuando he venido ya me he juntado con gente que tampoco estudiaba y les gustaba hacer el mal. No crec que hi hagi prou cursos a Salt, perquè després d'investigar sobre els cursos que hi ha a Salt, hi ha moltes persones que s'apunten però no agafen només poques. Jo crec que si hi haguessin més cursos a Salt hi hauria menys delinqüència, això, perquè els joves estarien d'estudiar, no tindria temps d'anar a fora a delinquir ni res. No vaig deixar-ho jo, és que vaig acabar quart i no em volien deixar repetir, perquè tenia un mal comportament a l'institut. Em portava malament perquè els professors no eren bones persones. Jo si algun professor es porta malament amb mi o es posa xulo o alguna cosa així, no m'agrada. Jo si es posa xulo seré pitjor, però si tractes bé amb mi, jo tractaré bé. Si pogués anar 5 anys enrere, doncs em portaria bé classe, faria tot bé, treballaria més, perquè si no, no tindria el graduat com ara. Ara tinc que fer proves per anar a accedir a cicles formatius per tenir el graduat. Si no, si m'hagués portat molt bé, no tindria que fer això.
Recursos formatius per joves de 16 a 18 anys sense el graduat. Tenim el PQPI de Salt, que són unes 30 places, i com a formació arreglada únicament això. Després també hi ha l'Escola d'Adults de Salt, on poden accedir joves per tenir el graduat a partir dels 18 anys. També hi ha un curs de proves d'accés per cicles de grau mitjà i uns ensenyaments inicials. En total no sé exactament el número de places, però rondarà potser unes 60 com a molt, tirant llarg. I després aquest any comença el mes de febrer un programa que es diu Joves per l'Ocupació, que també tindrà 20 places. Cada vegada hi ha menys recursos per a aquests perfils, és a dir, per joves de 16 a 18 anys que no tenen graduat, aquí a Salt pràcticament no hi ha recursos i a Girona cada vegada menys. Val la pena estudiar. Live music, baby. Live music, baby. Yeah. Hey. Hey. En directo, estamos aquí firmando en directo. Free Live Music, salimos en directo, en directo, en directo. Tú sabes, nigga, qué es lo que dirijo yo, y por eso cantando yo te lo digo. Con mi música en directo, aquí en Salt City en directo. Y el barrio es nuestro gueto, todo el mundo con pitbulls. Necesitas droga, ven, nunca falta homie man. Y si tú eres mi friend, no te preocupes que aquí todos los de Free Life le damos bien, cantamos y si competimos la música. Y si te gusta, yo con mis niggas la repetimos. No mentimos, nuestros discos vendemos en nivel, los subimos y en el rap siempre ganamos. Con mi música ganas dejamos rap. Venimos desde el Polo Norte, cantando antes de que me llegue la muerte, cantando y disfrutando de mi suerte. Hot boy aquí en directo, yo big friend y lab learning en directo. Yo con mis niggas en directo, cantamos nuestra música, bailamos. Soy big friend, vengo desde el sur de la península, Senegal, África Occidental. Todo natural en este barrio rival. Mira cuánta cantidad de la maldad. Fíjate bien cuántos amigos molones, todos se bajan los pantalones, demostrando la música y el arte. Pues yo tengo un grupo de música que es Free Life. Free Life significa vida libre o vida libre, Free Life. Hacer lo que te da la gana, lo que tú quieres. Y tengo a gente que también canta conmigo, mucha gente. Yo me llamo Hot Boy, mi mote de cantar y sigo siempre allí. Yo creo que la música me ha cambiado mucho y me ha ayudado bastante también. Porque ahora conozco a gente que le gusta cómo canto y me animan y me ayudan y en vez de estar haciendo cosas malas siempre estoy ocupado escribiendo música. Y paso el tiempo con eso siempre. Si no estoy cantando, estoy bailando. O si no, a veces estudiando. Sí, hemos grabado un par de canciones, muchas, están en el YouTube también. Y a la gente le gusta y siguen escuchándolas. Y siempre me preguntan, ¿cuándo subirás una nueva? Pim, pam, pim, pam. Y las músicas de las letras hablan antes hablaban de nosotros, de lo que hacíamos, chicas, pim, pam, pero ahora más de ahora, de lo que está pasando hoy en día. El trabajo, la crisis y la gente cómo está, cómo tirar por delante. Sí, la música, si és un hobby, la persona hi té passió i li agrada, sí que el pot ajudar a no arribar a la delinqüència. La música té un gran poder de canvi. Creiem profundament en la transformació social a través de la música i de la creativitat i de tot el artístic. I la música, tal com es demostra a Salt i a molts de llocs del món, vaja, la majoria, és transformadora i fa que passin coses molt positives pel lloc
on es crea. L'administració pública hauria de poder invertir en futur, no? En motivar, en que aprenguessin coses. La verdad es que sí, la música es una vía de escape, de relajación, de meditación. Hasta. Y va muy bien. Sí he llegado a llorar y no una, sino más de una vez, escuchando música, pues bueno, que te recuerdan cosas, que te remueven cosas por dentro que has sentido pero no has podido vivir por culpa de las drogas y bueno, y este mundo, vaya. Tienes que amar, de sentirme mejor. En esta canción les voy a hablar del mar. Algo que me hizo sentir mejor desde que ahora ya tengo. Por las cosas buenas ya no me detengo. Mi baby me hizo cambiar. Una gran vida empezar. Le agradezco a Dios por darme esta oportunidad. En esta canción os voy a hablar del amor, enseñaros el poder del amor. Yo descubrí que con el amor nos puede cambiar. Solamente si tienes a una persona que te da la felicidad. Yo, Big Friend, os digo que el amor es parte de cambiar mi vida. No os lo miento, es lo que yo siento. En esta canción os voy a hablar del amor. Algo que me hizo sentir mejor desde que ahora ya tengo. Por las cosas buenas ya no me detengo. Mi baby me hizo cambiar. Una gran vida empezar. Le agradezco a Dios por darme esta oportunidad. Sí, tú tienes amor. Es lo mejor. Porque ella te ayudará a comprender muchas cosas que nunca antes aprendiste. Este es el mensaje que yo os quería decir y hacia vosotros conducir, para que sepáis todo lo bueno y lo malo que os quiero decir y admitir. Gracias a vosotros sé lo que es sentir el amor que Dios me dio a mí. Si tú tienes amor, si tú, my baby, si tú tienes love, si tú tienes amor. La relación que tengo con mi familia de vez en cuando es la veo a mi madre, vengo a verla, pero no es mucha relación. A mi padre lo voy a ver a la cárcel, o baja él de la cárcel y lo veo, pero no es una relación muy de madre a hija ni de padre a hija, ¿sabes? Es una relación como de amistad, ¿sabes? Pero no de madre a hija, de padre a hijo. Sí, jo crec que si hagués recibit més amor a la meva família, amb els meus pares, potser jo seria diferent. No tindria tants problemes psicològics com els que tinc. Estaria una mica més tranquil·la per mi mateixa i no estaria tot el dia pensant en el meu passat, saps? Que ho penso molt. O sigui, seria diferent si els meus pares no haguessin caigut a les drogues i tot això. Crec que no tenia una família normal porque en una familia normalmente los padres son los que cuidan a los hijos, los padres están por los niños
En cambio en mi casa no, en mi casa mis padres estaban estirados durmiendo y nosotros haciendo lo que queríamos. Entonces no teníamos normas, no teníamos nada. Pues la verdad que al principio cuando eres pequeño piensas, joder, tío, no entiendo nada. Pero cuando vas creciendo y ves las cosas piensas, vaya mierda de familia, no tiene sentido, ¿sabes? Tienes hijos, ¿para qué los tienes? No los tengas si están metidos en las drogas, ¿sabes? Pabilate tú solo, pero no tengas hijos para no cuidarlos. Eso a lo menos es mi pensamiento. Que no tengas hijos si no los vas a cuidar bien. Y encima si te estás drogando. Eso es peor aún. A lo menos para mí. Para mí las drogas es lo peor que hay. Que tendrían que ser ellos los que tendrían que haber sufrido las palizas y todo. Tendrían que ser ellos. En vez de nosotros, ¿sabes? He estado metido en un mundo que tan solo he vivido para mí. Si una cosa lamento de mi vida es precisamente esa, no haber podido estar pendiente de mis hijas, mis hijos, de estar por ellos, educarlos correctamente. Y bueno, pues las cosas han surgido así. Mi trabajo creo que empieza a partir de ahora realmente. Porque bueno, yo realmente no les he podido dar todo lo que yo hubiera querido realmente darles, ya que estaba metido en un mundo que era mi cápsula y de ahí pues no veía nada, ni hijos, ni esposa, ni familia, o sea, no veía absolutamente nada más que lo mío, dinero, droga, que no me faltaran las cosas a mí. Bueno, realmente el cambio se ha debido a querer recuperar lo que realmente yo pensaba que tenía y no tenía en realidad. O sea, mi familia, mis hijas, un empleo estable, o sea, recuperar una vida. Yo creo que amor he recibido todo lo que podía recibir y más, solo que jo nunca me he dado cuenta ni lo he querido ver. En tot el sector, com a causa de la delinqüència que ve probablement d'un desemparament i la falta d'efectivitat, probablement si això no passés, que podríem equiparar-ho a la paraula amor, no? Doncs ajudaria que hi hagués menys delinqüència, sens dubte. La meva feina no és tractar el jove amb amor, la meva feina és tractar el jove amb respecte. No és la meva funció donar-los estimació i els he de tractar amb respecte. Em dic Lluís, tinc 17 anys i soc de Salt. Em dic Omar, tinc 16 anys, soc de Salt. Em dic Esther Salvatxua, doncs soc educadora social i treballo a Fundació Sergi, concretament en un programa que es diu Porta d'Accés. Jo em dic Gemma i soc l'educadora de l'associació Arrels Urbanes de Salt. Em dic Montserrat Bastí, el major, 53. Treballo com a jutgessa de menors en el jutjat de menors de Girona. Me llamo Mali, tengo 17 años, soy de Senegal. Em dic Maribel Peno. Treballo de tècnica de joventut a l'Ajuntament de Salt. Hola, sóc en Sergi Subietes. Com podeu veure, soc mosso d'esquadra. Em trobo treballant aquí al municipi de Salt fa aproximadament uns 7 anys. Hola, em dic Cisse, tinc 19 anys, soc de Senegal i visc a Girona. Buenos días, me llamo José Redondo Pareja, tengo 45 años. Soy nacido en Francia, pero resido en Gerona. Soy padre de 4 hijos, la cual Sheila pues, es la que está realizando este documental, que es mi hija. Sheila Redondo Velázquez, tiene 18 años. Amara Cante, 17, de aquí Salt. A los jóvenes de ahora yo el consejo que les daría es que aprovechen la infancia muy bien estudiando. Els animaria que continuessin estudiant, sobretot que fessin formacions professionalitzadores, perquè està demostrat que la gent que té uns estudis, un cicle de grau mitjà, un cicle de grau superior, troben feina abans que la gent que no té estudis. Això és evident, està claríssim, ha sigut sempre així
com a Arrels Urbanes, com a Gemma Educadora, els consells que donaríem als joves de Salt és endavant, teniu molta força, molta creativitat, moltes capacitats, no us deixeu abatre, enfonsar pel que passa a l'entorn, tingueu una idea fixa i aneu-hi, no tingueu mandra, i si voleu alguna cosa us heu d'esforçar. Doncs el consell que li donaria a un jove de Salt seria que estudiés més, que deixés d'anar ni fumant ni robant ni res, que estudi i que així seria millor. Bueno, jo als joves els aconsellaria que tinguessin il·lusió, i que sobretot es formessin, això sí, que es formessin, intentessin formar-se tot el que puguin, perquè és necessari tenir una mínima formació i que s'impliquessin en temes socials. Tenir molt clar què és el que jo vull és també estimar-te a tu, no? I ser fidel a tu mateix i al que tu vols. Home, jo els recomanaria això, que estudiïn, que es formin, que la situació no és fàcil, fer-se gran es va complicant i per tant les dificultats, si no tenim una formació, són cada vegada més grosses. Que estudiïn i es preparin. Un consell que li donaria als joves d'aquí Salt i inclús a Girona, de tot arreu, es que no entressin a las drogas. Que la delincuencia lo único que trae son cosas negativas. Que si realmente se paran a pensar las cosas, creo que no hay nada mejor que lo que tengas lo tengas porque te lo has trabajado tú. Porque realmente te lo has ganado tú y disfrutes de lo que has hecho y sepas que lo que has hecho es algo bueno para ti, para los demás y sin dañar a nadie. Als joves de Salt els donaria aquest consell, que segueixin endavant i que no es rendeixin mai. My baby.